Hem firmat un conveni entre Microbank, que és el Banc Social de la Caixa, i la Universitat. Aquest conveni, què representa? Representa que estem donant un suport molt important a el que en dèiem emprenedoria, a el que en dèiem gent que està estudiant o acabant una carrera i que bueno, té un component emprenedor i vol muntar una empresa. Evidentment, hi ha un percentatge molt elevat d'aquesta gent que no té unes garanties suficients per demanar un crèdit com habitualment es demana un banc, unes garanties i una solvència. Els microcrèdits és un producte que el que pretén és, amb una garantia d'un pla de viabilitat, millor si està tutoritzat per la universitat, per tant, amb un assessorament molt important per part de l'estament acadèmic, pues, i fins a 25.000 euros, amb un projecte molt concret, facilitar aquesta sortida en el món emprenedor, en el món de l'empresa, en definitiva, també de manera indirecta, generar una ocupació que és una de les finalitats que té la nostra entitat. És cert que no tan sols tenim microbanc, sinó que també tenim altres societats que després poden dar un suport més important, com el que és Caixa Capital Risc i com és ja la Caixa com a entitat financera. Però aquesta sortida, aquest punt zero, moltes vegades no és fàcil per a aquesta gent i així ho estan facilitant. Amb aquest conveni tenim una línia de suport més a una cosa que ja fa temps que estan posant en marxa, que és el suport a l'emprenedor, no? El que jo sempre vaig dient que és que cap idea de negoci se quedi a la universitat per falta de o formació o suport. En aquest cas tenim unes ganes clares de Microbank d'ajudar-nos a nosaltres i a altres universitats, perquè aquest mateix conveni s'ha designat en moltes universitats, per donar suport en aquesta emprenedoria. La idea de muntar la teva pròpia empresa o començar en el teu sector professional, obrint un despatx professional o el que sigui, amb una quantitat de dobbens que no necessites, Microbank, aquest conveni fa que no necessitis avals, diguem, per començar, te donen fins a 25.000 euros i amb aquest dobbens pots començar uns primers anys. No? Per tant, nosaltres donem la benvinguda amb moltes ganes en aquesta iniciativa, perquè tenim una eina més per dins la nostra estratègia general de suport a l'emprenedor. No? Per tant, estem encantats.